Avui tu denuncies la cara més negra dels bancs i les caixes. Els venen cada cop més als seus clients que dipositen la confiança amb els seus bancs i les seves caixes. Què és el que passa? Que contracten una assegurança que acaba costant-los molt car a l'hora de deixar-la. Alessandra Martín, bona nit, què tal? Bona nit, Miquel. Com estàs? Molt bé. I avui hem conegut que 1 de cada 3 espanyols respira un aire contaminat que està per sobre dels límits legals. Sobretot a les àrees urbanes, 3/4 parts d'aquesta contaminació prové del trànsit. Volem ser el teu altaveu. Tenim a tres persones afectades, amb nosaltres el Mariano Martínez. Mariano, bona nit. Bona nit. Ell és afectat pel contracte Swaps, que així es coneix, de Bankinter. També el Joaquín Gálvez amb nosaltres. Bona nit, Joaquín. Ell és afectat per Caixa Sabadell. I també amb nosaltres el José Antonio Ramos. Ell té una petita i mitjana empresa, una PIME. I atenció, perquè va dipositar aquesta confiança en 3 caixes i amb 2 d'aquestes 3 ara ja està tenint problemes. Bueno, jo vaig demanar una ampliació del meu préstec hipotecari a l'any 2006 i abans de firmar el préstec hipotecari, 4 dies abans em van trucar de la sucursal de Bankinter del Fabra i Puig oferint-me un seguro de cobertura per a la meva hipoteca. Em van comentar que seria gastos zero, l'apertura i la cancel·lació zero. Això va ser l'any 2006 i després de 2 anys, el 2008, va començar a activar-se el producte aquest. Jo el que vull cancel·lar aquest contracte. Vaig fer un escrit al director del banc i em va dir que no, que això em costava entre 3.000 i 4.000 euros. Cancel·lar-lo. Cancel·lar-lo. Ara mateix em costa 6.900 euros. I dintre de 3 o 4 mesos em costarà 8.000 o 9.000 euros. I per què la cosa va més? Perquè l'Euríbor, cada vegada que baixa, es té que pagar més el contracte. I aleshores pagues un interès fixe. Anem a conèixer una mica també la història del Joaquín. Joaquín, tu decideixes contractar un producte similar a aquest, però per Caixa Sabadell. Sí, pero el problema es que no lo decido yo, lo decide la caja. Caja Sabadell me llama... Pero como una caixa pot decidir per tu. Sí. Caixa Sabadell me llama en el año 2007, me dice, mira, por el hecho de ser autónomo, estamos haciendo una especie de regalo, entonces no tiene ningún coste. El problema es que ni ellos saben la moto que nos han vendido. Yo aún defiendo a la persona que me ha metido en el embolado. Quisiera tenerlo delante y poder mirarlo a los ojos y decirle, oye, ¿tú eras consciente de lo que me estabas haciendo? Si esta persona lo sabía, ha obrado de mala fe, me ha causado un perjuicio económico que ya veremos a ver quién paga después este perjuicio. Claro. El primer recibo en negativo me ha venido a 520 euros. Automáticamente, como yo tenía entendido, según este señor me explicó, he ido a liquidar el producto y la sorpresa es que la directora actual me plantea que tiene un coste, pero no me sabe decir cuál, porque no saben calcularlo. Al cabo de una semana consigo que me diga que cancelar mi contrato son 4 o 6.000 euros. El problema es que yo en 10 días me van saliendo como champiñones. Ya tengo 16 afectados. Igual que yo, todos con la camiseta, el pito, que es nuestra herramienta de trabajo a partir de ahora. Conclusiones. Déjalo en mis manos que lo vamos a arreglar. ¿Usted qué está disposat a fer ara? Ahora mismo, pues no pagar, lo primero. Clar, però si no paga, quines són les conseqüències que vostè pot tenir? Que me lo diga el banco. A los 3 meses de darle confianza que lo arreglan, me dice que son 30.000 euros cancelar el producto. 30.000 euros. Y un segundo recibo de 2.466 euros. Jo el primer, bona nit, el primer problema el tinc amb el Santander. M'afirmes això, que això és un tema de lo que parlem del swap, que això representa que quan anem a negociar la pòlissa de crèdit, quan anem a negociar el descompte paper, això ens ajudarà a les altes esferes a agafar i no tindre cap mena de problema. Dius, jolín, cap problema, xines. Però, perdona, el problema em ve ara, el problema, quan realment ens estan demanant unes xifres gastronòmiques, que el que parlem amb ell parlen de xifres, però jo parlo de xifres de que a mi em varen fer un swap d'1 milió d'euros per l'article 21, degut a que tinc una empresa, 166 milions de pessetes. Què representa? Que dius, escolta'm, com se menja això? Nosaltres el que farem després de la publicitat és per entendre una mica més i per aconsellar-los és parlar amb una persona experta, amb una advocada i que ens expliqui realment quina és la problemàtica, què és el que vostès poden fer a partir d'ara. No marxin, els hi recomano, perquè a continuació parlem amb una persona experta que ens pot aportar quines serien aquestes possibles solucions. Amb nosaltres la Patricia Gadeiras, ella és advocada. Patricia, què tal? Bona nit, bones noches. Hola, bona nit a tothom. Expliquen, són moltes les persones afectades, les que ens han trucat, què és el que poden fer?
Yo creo que lo relevante es que han utilizado un canal de comercialización que no es adecuado. No es adecuado tanto por parte de los minoristas a los que va destinado, que no tienen el nivel de conocimiento para poder contratar con libertad y con conocimiento de las consecuencias y de los riesgos que asumen este tipo de contratos derivados, este tipo de contratos complejos, y también tampoco tienen la formación adecuada precisamente los mismos vendedores. Amb la qual cosa, vostè què recomana a possibles futurs compradors o signants? Bueno, yo les recomiendo que no firmen. Que no firmen. A los futuros que no firmen. Porque un problema grande que se produce es precisamente que al ser muchos de los afectados minoristas y pequeños ahorradores, realmente más que inversores, pequeños ahorradores, pues el acceso a la justicia les resulta muy difícil. Gràcies per estar aquesta nit amb nosaltres i per intentar conscienciar a la gent que vagi més amb ull a l'hora de signar i contractar aquests productes. Gràcies, bona nit. Moltes gràcies a ustedes. Doncs nosaltres aquesta ocasió ens hem posat en contacte amb el banc Bankinter, concretament amb el Departament de Comunicació Externa. Ells ens han assegurat que no trobaven convenient que participessin directament en el programa, però sí que ens han remès a un escrit que passo a resumir. En relació als clips o als intercanvis, asseguren que són productes que serveixen com a cobertura dels tipus d'interès i que hem de veure aquesta situació no a curt plaç, sinó a llarg plaç. És a dir, vostès en el passat estaven guanyant diners perquè l'Euribor estava a l'alça i la seva situació estava estable i ara, en canvi, estan perdent diners, però en un futur el poden tornar a recuperar. En relació als clips, han dit que, encara que tinguin liquidacions negatives, el que paguem per aquest costat ens ho reduiran de la nostra hipoteca. Per acabar, el tema de les cancel·lacions. Diuen que és perfectament cancel·lable tant els clips com els intercanvis, però clar, què passa? Que quan l'Euribor està a la baixa, vostès han de pagar al banc i quan l'Euribor està a l'alta, se'ls bonifica a vostès. Ahir va sortir una resolució del Banc d'Espanya del contracte d'intercanvi donant la raó als afectats que tenen contractes i clips de Bankinter. Contestando a esto que has comentado de Bankinter, el contrato sabemos que es legal, el producto es legal. El problema es cómo lo han comercializado, como decía la abogada. Problema en la comercialització. Sí, pero además de la comercialización... Vale, lo dejamos para otro día. José Antonio. Quina legalitat té 10-12 fulls en blanc, sense cap anagrama i només signant l'última fulla? Quina legalitat té això? Gràcies a tots, bona nit. Gràcies. A tots vostès anem a canviar radicalment de tema i per la tarda molts dels catalans i catalanes van seguir en directe la mort del rei del pop. Michael Jackson ha destapat tot tipus de comentaris. Avui, Alessandra Martín, nosaltres també hem sortit al carrer i hem preguntat als nostres ciutadans si Michael Jackson serà recordat com un artista o com un personatge polèmic. Com un personatge polèmic. Jo crec que amb el temps es recordarà l'artista i quedaran el vídeo del thriller i d'això, que quedarà sempre a la memòria de tothom i la resta quedarà oblidat. Una mica de les dues bandes, no? Com a gran artista, perquè ha marcat tendència, però polèmic per tota la seva història dels escàndols i les coses que ha tingut, no? Com recordaran vostès a Michael Jackson com a artista o com a personatge polèmic? Aquesta nit ens analitza aquest pulsòmetre un dels màxims experts en el tema, Alessandra. És un periodista molt reconegut, ell és el Pep Blai. Bona nit. Hola, bona nit. Pep, com recordaràs tu en aquest cas a Michael Jackson? Com un personatge polèmic o bé com un artista? Saps què va dir Liza Minnelli quan va morir Michael Jackson? Què va dir? Va dir, ploreu-lo ara perquè d'aquí unes setmanes o d'aquí uns mesos s'espantareu del que es dirà. Just do yourself to get closer to your soul. And you do know that I want you. Let's dance, let's shout. Shake your body down to the ground. Let's dance, let's shout. Shake your body down to the ground. Let's dance, let's shout. Shake your body down to